Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Avui en un espai i en un entorn especial. Aquests programes, com vosaltres sabeu, els gravem, els enregistrem. I avui podeu sentir fresa, podeu sentir llamps, perquè fa un dia horrorós, però estem aquí tancats en un espai, sentim la pluja, el vent, i estem còmodament assentats avui en companyia d'en Joan Orriols. Gràcies per acceptar l'invitació, Joan. Bon dia i gràcies a tu. Ens trobem a l'hostal de Can Rama. Això està situat a Ripoll, concretament entre Ripoll i Sant Joan de les Abadeses. És un restaurant i no hem vingut a menjar, eh? Hem vingut a parlar d'una exposició que en Joan ha fet aquí. D'entrada, la pregunta obligada, un espai diferent, un restaurant, per què aquí, Joan? A veure, jo no tenia pensat fer cap exposició. Tenia pensat anar pintant i anar escrivint i tot plegat, perquè ara aviat estava treballant en un llibre que sortirà d'homenatge a en Ramon Cotrina, que ja porta feina, que m'ha dit l'editorial Viana que ja el dia 18 ja surt d'impremta, doncs ja farem presentacions, a Vic se'n tindrà de fer perquè és un dels fundadors de la Universitat de Vic, i després també un llibre de reculls d'uns articles que jo faig cada setmana al diari de Manlleu que es diuen Serpents, i amb l'Ester Pujades, que fa unes curiositats lingüístiques. I com que en Costa, del diari d'en Manlleu, és amic nostre, doncs pels amics, amb els amics fem coses. I això, tot i que ja surt, es pot veure a digital en la resistència.cat, vam decidir fer-ne uns quants exemplars en paper i també el tindrem de presentar. Però va passar que l'impressor, que és en Jordi Maideu, tenia exposat aquí, és el que va inaugurar aquesta galeria d'art d'aquí, que es diu la Caverna de Plató. I es veu que el que tenia de venir a substituir en Jordi Maideu va fallar, no va tenir temps, no ho tenia preparat. I en Jordi Maideu els hi va dir, diu, tu podríeu parlar amb en Orriols, que aquest té coses que no sé què, perquè ell em coneix. I llavors en Jordi Llagostera, que és pintor, que en aquest moment té obra en l'Espai Rossinyol de Manlleu, amb una exposició molt maca i interessant que hi ha, doncs va venir i va dir, m'ho has de fer, m'ho has de fer, m'ho has de fer, els hi va agradar el que tenia i ja em tens aquí. I en 4 dies vaig haver d'improvisar, vaig haver d'avisar el fuster, posar marcs, envernissar, fer tot això, i aquí estem. I després, la veritat és que l'espai em va sorprendre, perquè és un espai nou, és un espai que en el que és el pati hi ha un dinosauri gegant, un toro, un cargol, tenen tot una il·lusió que vaig pensar que tenia de col·laborar. I quan vaig posar el títol de l'exposició, vaig posar Dream Team, perquè vaig pensar que tot i que el món va tan malament i que els déus ens matxaquen perquè són els culpables de totes les nostres desgràcies, doncs encara aquestes petites il·lusions, aquests petits somnis, els hem de fer realitat. Jo quan vaig veure el títol vaig pensar que parlaríem del Barça, parlaríem de futbol de l'època del Dream Team, no? Però quin tipus de pintura, dibuix podem veure aquí? Ja ho veureu. Jo en aquest moment em dedico a fer... Soc molt animalista, veureu sempre molts animals, ocells, el cocodril és pràcticament a tot arreu, perquè jo faig un homenatge permanent al cocodril, perquè el cocodril és un sauri que va sobreviure als dinosauris, i ens sobreviurà a nosaltres. I llavors penso que ha de ser molt llest, perquè sobrevisqués als dinosauris, encara el tinguem aquí, i ens sobrevisqui a nosaltres. El cocodril, evidentment, hi ha... Els de Sud-amèrica són més petits, els jacarés i tot plegat, però un cocodril pot estar un any sense menjar, el cocodril del Nil, i quan decideix fer festa va a 7 pulsacions per minut. Nosaltres tenim arrítmies, no parem, hem de pagar impostos, som perseguits per la hisenda constantment, ens volen prendre la llengua, ens matxaquen per tot arreu, no em fotis enraonar perquè... No, perquè ens allargaríem molt i més... Jo dono la culpa de tot el que passa a l'espècie humana a l'existència dels déus. L'existència dels déus. Sí, el moment que vam inventar déus es va acabar la festa. Vull dir,
uns maten per defensar un Déu, els que és el verdader, els altres es defensen d'aquell perquè és el verdader, els catòlics es barallen amb els protestants amb els coptes, en l'islam ja es van dividir de seguida, uns són xiïs, els altres són sunís, i tot això porta misèria, guerra i mort contínuament. Tot això t'inspira a l'hora de... Bueno, això em fa veure, diguem, inspirar... això em fa veure que com a espècie humana, des del dia que vam baixar dels arbres només hem vingut a fer el ridícul. Per això d'aquí els animals. Sí, llavors em dedico als animals, la canalla, que són innocents, clar, són innocents, i la meva obra va bastant per aquí, i m'ho passo bé, i en realitat, doncs, mirar de... Tenir l'estudi aquí al Pirineu, o també a les Guilleries, també ajuda molt, perquè la natura ajuda molt a sobreviure. Però, evidentment, no la respectem, la matxaquem, no farem res per evitar el canvi climàtic, perquè tot es basa en... Ara, si per dir-ho de manera, esperen que la vacuna vagi bé, és per tornar a fer el que ja fèiem, i agafar creuers amb 5.000 persones, i anar a veure aurores boreals, i tornar al consumisme, i el plàstic d'un sol ús, i continuarà sent, és igual, vull dir, no... Per tant, si tot se n'ha d'anar a fer punyetes, almenys passem-ho bé. Habitualment, de tot el que ens omplim la boca és el que fem menys, no? Diem que la cultura està maltractada, que l'hem d'arreglar, però no s'arregla el medi ambient... La cultura, el que busca, per exemple, parlem, jo a vegades quan sento cultura penso en subvencions, o sigui, és evident que, clar, si la cultura... els teatres de Barcelona i tot plegat han de funcionar, algú ha de subvencionar tot allò, etcètera, etcètera, etcètera. Però està ple de gent que fa cultura, diguem-ne, que no cobren res i que la fan en els pobles i que la fan a tot arreu i que són uns personatges increïbles que es dediquen a escriure poesia, a fer teatre, a explicar contes a la canalla. Això de la cultura, en realitat, la verdadera cultura seria... entendre el que va dir Sòcrates, no? O sigui, coneix-te tu mateix, i llavors acabar amb la conclusió de dir, que és el que va dir ell, només sé que no sé res. Vull dir, llavors, si això algú ho entengués, però la senyora Colau no ho entén pas així. No hi ha manera. No. Aquesta exposició aquí a Can Rama fins quan? Fins al mes de juny. Fins al dia 4. 4 de juny. Fins al dia 4, i aquí obren dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Per la gent que no coneix, doncs, com dèiem al principi, Can Rama és un hostal que està situat entre... Quilòmetre 112, entre Ripoll i Sant Joan, i la veritat és que té un aspecte que val la pena venir, perquè hi ha terrassa exterior, hi ha dibuixos, hi ha animalons, en fi, val la pena, i aprofitant doncs, a visitar l'exposició d'en Nano Riols. Ja per acabar, el llibre aquest que ens parlaves, quan el tens... El tens a la cuina, ara ja està... El de l'homenatge a Cotrina és un llibre important que ha dit a Viena Edicions, patrocinat per la Universitat de Vic, per l'Ajuntament de Vic i per l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadeses. En Ramon Cotrina és un dels quatre fundadors de la Universitat de Vic i va viure molt temps a Vic, va donar quantitat de classes de català, va muntar la primera escola d'escriure català a Barcelona... Era un home sense vanitat, un home discret, que fundador també de l'editorial Eumo, i a mi és el que em va estimular a escriure, i com que jo en tots els meus viatges anava fent llibretes tant, i anava prenent notes, però no feia un diari del que fèiem, sinó impressions, a vegades... me n'anava, ja feia literatura, ja feia poesia, ja feia dibuixos, ja prenia notes. I tot això ho vaig anar guardant tot en unes caixes, i llavors ell al veure-ho va dir, Nan, t'has d'espavilar, etc. I em va donar un parell, em va explicar que es tenia d'escriure curt, que el que es pot dir en poques paraules no s'ha d'allargar, cosa que a mi això m'agrada molt, quan començo a veure que la gent que no sap què dir va allargant les coses. També em va explicar que no la poesia... quan un poeta llegeixes i no l'entens, torna-la a llegir. I si la segona vegada no l'has entès, és que el poeta no diu res. Vull dir, perquè hi ha molta gent que es dediquen a complicar
la poesia per tal de fer entendre que tu que no l'entens ets perquè ets tonto i ells són savis. Doncs és al revés, eh? Vull dir, coses d'aquestes, fèiem grans tertúlies, en pensàvem molt, i ara aquest llibre que surt, avui precisament he parlat amb Viena, i m'han dit que el dia 18 surt d'impremta. Per tant, ja anirem a fer una presentació a Vic, perquè l'alcaldessa ja està al tanto, suposo que la farem a la sala de la columna, a Barcelona, que mirarem de fer-la allà a la ONA, i aquí a Sant Joan, de moment, aquestes han d'estar assegurades, però clar, tot també depèn de com va evolucionant tot el tema de la mascareta, el Covid, la vacunació, que per això tampoc teníem pressa a planificar gaire, perquè de cara... però bueno, per això ja ho tenim aquí. El llibre té una part de Cotrina, que hi ha poesies inèdites, però també hi ha unes cartes d'en Martí Pol en Cotrina, que apareixen precisament en aquest llibre, i com que les cartes d'en Martí Pol en Cotrina començaven amb l'estimat Ramon, doncs el llibre es diu Estimat Ramon. Perquè, i llavors hi ha una part que és d'una sèrie de gent que darrere hi escrivim, jo per exemple hi tinc una excursió que vaig fer amb en Ramon Cotrina, el meu pare, la meva germana, el meu germà, l'Antoni Pous de Manlleu i mossèn Ballarín, que quan jo tenia 10 anys, que, o sigui, vol dir que fa 65 anys d'això, vam anar una setmana a córrer per anar per aquí, les esquerres de Sarrotjà, Pla Guillem, per pujar al Canigó, i ja ho fèiem en Cotrina, o sigui que la relació és molt antiga i explico aquesta excursió i algunes altres coses. Molt bé, doncs estarem pendents d'aquest llibre, de l'estimat Ramon, però ja que ha sortit el tema, ja molt breument anant per acabar, has parlat de l'Universitat de Vic. Quin canvi li ha donat l'Universitat de Vic, diguem, a Osona en general i d'allò, no? És evident que la Universitat de Vic representa un... en Torrents, que és el que d'alguna manera, de manera obsessiva, positivament ho dic, es va dir, tu, això s'ha de tirar endavant, això ho tiro endavant, i tenia d'haver un capdavanter i s'hi va... i va apuntar la banya, allò que es diu vulgarment. La Universitat de Vic ha representat un fet importantíssim per a la ciutat i això no té ni cap mena de dubte. Seria important que l'universitat s'adaptés a les circumstàncies actuals. O sigui, seria important que no es tinguin por en els canvis que ja hi són, que són aquí i que s'han de fer de manera urgent. Vull dir, per exemple, a la meva entendre, hi ha una tendència que jo no comparteixo gaire, i és que una universitat com una escola com res no vol dir metres quadrats, sinó avui que tenim uns mitjans per fer el teletreball als estudiants, per tutelar, per fer màsters, per tot plegat, tindrien d'adaptar-se en aquesta circumstància. I crec que això és el futur. O sigui, jo, per exemple, he vist que hi ha gent que estan molt preparats i que a l'estranger i els diuen a quina universitat estudiaràs, perquè són gent que, per exemple, amb robòtica o el que sigui, no a cap universitat, perquè jo em vull dedicar a la robòtica i si vaig a la universitat perdo el temps. O sigui, clar, doncs això s'ha de captar i s'ha de dir, ei, hem de començar a fer, segurament no, potser ens hem de dedicar a preparar gent per temes concrets, perquè tot l'altre potser no interessa. O sigui, no ho sé, jo no hi entenc, jo soc una persona que en realitat, ja ho veieu, dono la culpa a tots els déus i tancaria totes les barraques catedrals, ho tancaria tot jo. Però bé, però la Universitat de Vic és evidentment que ha sigut un canvi important. Molt bé, nan, moltes gràcies. Molt bé, a tu. I nosaltres, si n'hi ha des de nou, tornarem la setmana que ve amb un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.